La suma dels vestits. Per exemple, 325 més 278. El que hem de fer és, primer de tot, descomposar els dos números. El 325 el descomposarem en 300 més 20 més 5 i el 278 que el descomposarem en 200 més 70 més 8. I ara simplement el que hem de fer és sumar centenes amb centenes, desenes amb desenes i unitats amb unitats. 300 més 200, que seran 500. És indiferent que comencem per les centenes que per les unitats. Més 70 més 20, que faran 90. I per últim, 5 més 8, que faran 13. I després ho ajuntem tot. Aquí tenim el 90 i el 10, que fan 100. Aquí ens quedaria el 3. I per últim el 500. 500 més 100, que fan 600. Més el 3, 603.